El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Al vespre d'aquell mateix diumenge, els deixebles eren a sa casa amb les portes tancades per por dels jueus. Jesús entrà, es posà al mig i els digué pau a vosaltres. Després els mostrà les mans i el costat. Els deixebles s'alegraren de veure el Senyor. Ell els tornà a dir pau a vosaltres. Com el Pare m'ha enviat a mi, també jo vos envio a vosaltres. Llavors l'anà de Montells i els digué: rebeu l'Esperit Sant. A tots aquells a qui perdonareu els pecats, els quedaran perdonats. Però mentre no els perdoneu, quedaran sense perdó. Paraula del Senyor. Paraula del Senyor.